A l'Escola de la Dona iniciem la matriculació per al nou curs 2021-2022 amb noves modalitats d'ensenyament adaptades a les teves necessitats formatives. Aquest curs trobaràs propostes formatives en tres modalitats: presencial, semipresencial i en línia en les diferents àrees de coneixement que s'ofereixen: art i creació, moda, llengües i humanitats, cuina i tecnologies. Informa't i matricula't a diva.cat/escoladona.